calia resoldre el problema que avui representa l'edifici dels antics jutjats del passeig Lluís Companys de Barcelona. Des del 2009 aquest edifici ha estat tancat, sense cap ús, i durant aquests 8 anys en què no s'ha utilitzat com a jutjats ha sofert un procés de degradació molt ràpid. Avui l'edifici presenta unes condicions constructives absolutament al límit de la seva resistència i, per tant, era imprescindible actuar i actuar amb urgència. I per això ens vam posar a treballar per fer possible l'enderroc d'aquest edifici, un enderroc que començarà de manera immediata i en 3 setmanes entrarà ja a treballar la maquinària pesada per poder avançar de manera ràpida en aquest enderroc durant els 8 mesos que ha de durar l'execució. Amb l'enderroc de l'edifici de Lluís Companys podem posar en marxa la maquinària administrativa i pressupostària per poder articular el projecte de l'Audiència de Barcelona que s'ha d'ubicar en aquest espai quan s'hagi pogut enderrocar, i mentre no es produeix la construcció de l'edifici de l'Audiència de Barcelona, tenim converses amb l'Ajuntament de Barcelona per cedir de manera provisional i amb el límit de l'inici de la construcció d'aquestes obres, posar aquest solar a disposició de l'Ajuntament perquè de manera provisional també pugui estar al servei dels veïns i les veïnes